per mi Rossinyol significa moltíssim, perquè va ser un enamorat de Sitges i ens va deixar un llegat molt important, com és el Cau Ferrat, va fer les festes modernistes, va donar empenta a aquest poble de pescadors i pagesos. Santiago Rossinyol va ser un pintor, un escriptor, un dramaturg, un activista cultural, un col·leccionista, un personatge que va fer de la seva vida una obra d'art i, per tant, la representació de l'artista total. Jo, de petita, ja sempre he viscut molt l'ambient del Santiago Rossinyol, perquè els meus pares feien teatre i ja interpretaven obres d'en Rossinyol, no? I sempre he vist ensejar obres del Rossinyol a casa meva. El Rossinyol va ser, sens dubte, un motor del modernisme. I, a més, sempre passant la frontera de la seriositat i de l'humorisme, quan es referia al modernisme, en deia el partit, per exemple. Què fora Sitges sense Rossinyol? Un petit poble ajagut l'any sense. Norman Cinnamon és besnet de Santiago Rossinyol. Arquitecte de professió, aquests mesos visita sovint la vila de Sitges, perquè hi està construint un edifici d'apartaments. Una desgràcia, Vull dir, o sigui, controla... La gent de Sitges el segueix recordant, i quan tu dius que ets parent del Santiago Rossinyol, vull dir, realment de seguir tant en parlen, realment amb una emoció autèntica. Santiago Rossinyol va ser una llegenda en vida i avui continua provocant passions. La seva història comença el 1861. Rossinyol és el primer fill d'una família tradicional i amb diners, propietària d'una fàbrica de filatures a Manlleu. La fàbrica encara funciona i els actuals propietaris n'han conservat el nom. La filatura Germans Rossinyol és una fàbrica cotonera clàssica, una fàbrica de riu de la Conca del Ter. En el moment, diguem-ne, de màxima esplendor, va arribar a tenir 268 treballadors. No hi ha cap dubte que, en principi, la família el destinava al paper d'hereu. El que passa és que ell neix amb aquesta dèria artística, vull dir, i ell es desmarca totalment de portar l'empresa. L'empresa la porta el seu germà segon, l'Albert Rossinyol. De fet, Santiago farà molt, diguem-ne, una etapa curta a Manlleu. Sovint s'escapa del despatx, se'n va a l'altra banda d'aquí del riu Ter i pinta uns paisatges fluvials, que té algun motiu pictòric en alguna de les seves obres, que són telers i màquines de filar de la mateixa fàbrica, i que d'alguna manera viu aquesta relació amb l'empresa d'una forma, diguem-ne, poc harmoniosa. Però sobretot, en Santiago sempre tindrà coneixement de l'estat de comptes i de l'evolució de l'empresa. Rossinyol vol ser artista, però la família s'hi oposa perquè ha de continuar el negoci. Aquest conflicte inspira la seva novel·la més popular, L'auca del senyor Esteve, que més endavant adaptarà al teatre. És la història d'una botiga que es diu la Puntual i que és regentada per una nissaga de persones que es caracteritza perquè són el terme mig. No tenen ni fred ni calor, els cabells que els surten no són ni rossos ni negres, no ploren quan neixen, però tampoc no riuen, i aquest Estevet, quan esdevé senyor Esteve, es casa i tindrà una criatura que es diu Ramonet i que sortirà artista. I aquest és el drama del senyor Esteve, que és que li surt una criatura que d'entrada plora, que d'entrada riu, que a més doncs, té els cabells rinxolats i que té una sensibilitat que no la poden controlar de cap manera. Des dels 15 anys fins als 24 va pintant d'amagatotis, vull dir, perquè això a casa seva no està ben vist. La prova és que ell realment com a artista comença a pintar als 24 anys. I un dels primers quadres que pinta és el retrat de la seva nòvia, la Lluïsa Denís, que després ell en deia d'aquest quadre la de casa. L'any 1886 es casa amb Lluïsa Denís. Un any més tard neix la seva única filla, Maria, i mor l'avi Jaume, el patriarca. Llavors, Rossinyol decideix trencar amb la vida de burgès, deixa l'empresa, deixa la dona, deixa la filla i es dedica completament a la pintura.
aquest trencament d'aquesta separació, l'àvia era una cosa que passava molt per sobre. De totes maneres, l'àvia sempre va defensar absolutament amb el seu pare. Inclús molts anys després, quan el seu pare un dia li va preguntar «Maria, tu creus que vaig fer bé marxant?», i va dir «Papà, és que vostè tenia tota la raó i el que va fer és el que tenia que fer, perquè aguantar l'ambient familiar de casa era molt difícil per una persona que volia volar com vostè». Per allunyar-se de la família, Rossinyol comença a viatjar. El més important d'aquesta època és el viatge en carro per Catalunya, que farà amb el seu amic, el pintor Ramon Casas. Els dos artistes provoquen una gran quantitat de situacions insòlites i absurdes. Així es comença a crear la imatge del Rossinyol més popular i anecdòtic. El famós viatge en carro per Catalunya que varen fer en Rossinyol i en Casas potser és un dels fets més populars de la vida dels artistes. I l'imaginació de la gent encara el va acabar de fer molt més llegendari. D'anecdotari, d'aquest moment, en podríem omplir un carro sencer. Potser les anècdotes més famoses són aquelles que... Mira, una, precisament, després es va convertir en una dita popular, la de vendre duros a quatre pessetes. I una altra també molt divertida, que sembla ser que va passar en el mercat de Vic, que es veu que en Rossinyol i en Casas varen comprar la parada d'uns terrissaires i ells es van posar de venedors. De tal manera que venia una senyora... Escolti'm, i aquesta olla quan està? Doncs aquesta olla està a 2 rals. Ah, jo els hi donaré 40 cèntims. 40 cèntims, senyora, per aquest preu, sap què fem? Ens estimem més trinxar-la, patam! I la trinxaven i la deixaven fent. Cap d'una estona, venia, per exemple, una parella. Escolti'm, i aquesta dotzena de plats a quant ens els faria? Doncs a tant. A tant, el trobo que són baratos. I tant, senyora, si són baratos. No veu que amb aquest preu ens arruïnem i no ens hi podem guanyar la vida? Ens estimem més trinxar-la. I pam, la tirem a la terra i la trinxava. I així anaven fent, i anaven fent. De tal manera que, bé, al cap d'una estona, tota la gent d'allà del mercat estaven al voltant, astorats, veient aquella parella de terrissaires que semblava que s'havien tornat bojos. L'anecdotari que envolta, sobretot, Rossinyol, Casas també, en bona part es deu a la caixa de ressonància de Josep Pla. I Josep Pla va fer una biografia de Rossinyol que va ser molt llegida i, com totes les cases de Josep Pla, van tenir molt èxit en aquest país. I aleshores crea una imatge d'un artista doncs, anecdòtic, graciós, enginyós, que doncs, li dona popularitat per una banda, però en canvi per l'altre amaga en el públic que allà al darrere hi havia un intel·lectual i un artista de primeríssim ordre. Rossinyol és un personatge singular. Trenca les convencions, no pinta per encàrrec, és partidari de l'art per l'art i està convençut que el que fa és important. La seva personalitat carismàtica el converteix en un agitador cultural. Rossinyol era l'ideòleg de tot un moviment que se'n va dir el modernisme. Avui en dia s'entén com moviment modernista i el màxim exponent justament l'arquitectura. Però s'ha de tenir en compte que el modernisme és un moviment amb un ventall molt ampli en el qual s'inclouen altres coses que encara que formalment resultin diferents, també estan inclòs dintre aquest moviment, com per exemple la pintura d'en Rossinyol i d'en Casas. El modernisme en realitat era tot aquell producte cultural que en aquells moments, doncs, des de finals dels 80 i tots els anys 90, una sèrie de gent van fer amb la voluntat de modernitzar culturalment aquest país. L'any 1889, Rossinyol se'n va a París i s'instal·la a Montmartre, el barri dels artistes. Serà el període més intens de la seva vida. París és la ciutat de la modernitat, de la bohèmia, dels cabarets, de l'absenta i els impressionistes. Santiago Rossinyol va a París a fer el bohemi per dedicar-se estrictament, exclusivament, en cos i ànima a l'art. I llavors que és fer una vida absolutament diferent de la vida que s'acostumava a fer dintre d'una família burgesa. Vull dir, és una vida sense horaris, una vida sense menjars, una vida una mica de fer el que en cada moment tu consideres que tens que fer sense unes regles establertes. Era diferent doncs, passar gana doncs, a Granollers que passar gana doncs, a París, envoltat d'exposicions, envoltat d'artistes doncs, de tot arreu del món molt importants. Jo crec que s'ho passaven, que ja ens agradaria a tu i a mi passar-ho com ho passaven ells.
També és cert que és la bohèmia amb l'esquena coberta. Vull dir, tant la família Casas com la família Rossinyol eren una burgesia molt benestant. Aleshores, ells feien el bohemi més que eren bohemis. Vull dir, estar a París, passant fred en el Molent de la Galet, sabent que les fàbriques a Barcelona continuen donant... Continuen produint. És una bohèmia feliç. Aquesta actitud bohèmia el diverteix, però els seus quadres mostren un altre Rossinyol. Per a ell, l'art és un fet molt seriós i l'assumeix fins a les últimes conseqüències. L'avi és una barreja d'ironia i de tristor. No sé d'on li ve, però vull dir, és una persona amb un fons de tristesa important. Rossinyol a París pintava sobretot els carrers i els barris i els solars buits de Montmartre. Perquè no feia concessions al públic, no feia concessions a la galeria, reflectia una visió del món fosca, trista. Són unes obres que justament tenien un deix de melanconia, de recança, d'angúnia, fins i tot. És una pintura que està fora, diguéssim, dels cànons carrinclons historicistes d'aquells moments, vull dir, és una actitud absolutament trencadora, anar contra l'establert, contra l'oficialista, quasi són uns forajidos, com si diguéssim, dintre de l'estat ben pensant, no? Rossinyol exposa cada any les seves obres a la Sala París de Barcelona, juntament amb Casas i l'escultor Clarasó. Aquests artistes moderns no deixen ningú indiferent. Realment, quan ara mires aquestes pintures, costa d'entendre que en aquell moment causessin, fossin com la bomba atòmica en el mig del carrer Petritxol. Aquells burgesos que amb el tortell anaven a la Sala París es queden sobtats. Però com se'ls pot acudir amb aquests dos a exposar allò que mai hauria d'haver sortit del taller? Com, per si tot això fos poc, el que representen és una realitat lletja. Durant l'estada a París, Rossinyol també escriu cròniques per La Vanguardia. Aquests articles, titulats Des del Molino, parlen de les seves experiències i les dels seus amics. És una literatura periodística que realment val la pena de recuperar i de rellegir. I en aquestes cròniques, Santiago Rossinyol va explicant els diferents models d'artista que veu a Montmartre, és a dir, la fauna de Montmartre. L'absenta era una beguda molt popular en els ambients artístics i bohemis dels cabarets i tavernes de París, del París de Montmartre. Era una beguda aromàtica i amarga que, destil·lada a partir d'una planta anomenada el donzell, estava més emparentada amb els narcòtics que no pas amb altres productes alcohòlics. En Rossinyol era un gran bevedor d'absenta. I moltes de les anècdotes de la seva estada a París estan relacionades amb aquesta beguda. Sembla ser que un dia va relliscar, va caure, i es va esclafar el ronyó, que ja el tenia delicat. Ja el van portar a l'hospital i el metge li va diagnosticar una greu hemorràgia interna i que, malauradament, en tenia per un o dos dies de vida. Els seus amics es van quedar tota la nit banyant-lo i doncs, es van posar a beure, filosofant sobre la caducitat de la vida. I anava bevent i filosofant i bevent, es veu que al final van acabar tots ballant fandangos. L'endemà matí els van trobar tots amb una alegria immensa, ningú s'aguantava dret, en Rossinyol ja estava fora de perill i al cap de dos dies deixava l'hospital i tornava cap a casa. El 1891, Rossinyol és a Catalunya i visita casualment la vila de Sitges. Temps després, l'artista compra dues cases davant del mar per fundar-hi el Cau Ferrat. En aquesta casa-museu, Rossinyol instal·la la seva col·lecció de ferros vells, quadres, ceràmica i altres objectes.
entrant en Cau Ferrat, possiblement el que va descobrir és aquest interès que tenia l'Aia per tot. No solament estava centrat en la seva pintura i la seva literatura, sinó que el món del col·leccionisme i el món de la recuperació d'altres cultures més antigues, vull dir, de coses ja passades, li interessava moltíssim, amb la qual això demostra que era un home com molt universal. Ara estem situats en el lloc més emblemàtic del Cau Ferrat, el Mirador. En aquell lloc es feien tertúlies, en aquell lloc, vull dir, es parlava, en aquell lloc es fumaven cigarros, en aquell lloc es prenia cafè. Era una casa molt curiosa, perquè era una casa que no es cuinava, vull dir. O anaven allà fora o el menjar venia des de la fonda, vull dir, aquí mai es va cuinar. La Rosa és neta d'un dels grans amics de Rossinyol a Sitges, Genís Montaner. Ell i la seva família es van ocupar durant molts anys del Cau Ferrat. Aquest pati blau era dels avis de la Rosa i aquí Rossinyol hi havia passat moltes estones. Una vegada va venir pels vols de Nadal, les vigílies de Nadal, i es veu que amb el meu avi i amb ell els havien invitat un amic d'aquí Sitges a sopar. I van anar a sopar i al sortir, doncs es veu que no devien menjar, diguem-ne, massa bé, perquè en Rossinyol li va dir al meu avi: "Ai, Genís, diu, he quedat amb la panxa buida", enraonava una mica així, no? I el meu avi que li va dir: "Bueno, jo també", diu, "però bueno, és igual, anem cap a casa". I l'àvia tenia posats en una hermosa greixonera, doncs, uns pollastres, que eren per l'endemà, dia de Nadal. Bueno, doncs van agafar la greixonera, se la van posar a la taula, i tots dos van anar menjant pollastre i enraonant. No sé si se'ls van menjar tots dos, però que els van destrossar, sí. Esclar, aleshores se'n van anar a dormir. La meva àvia, quan es va llevar l'endemà i es va veure que els pollastres havien desaparegut quasi bé, que quedaven a trossos, i s'ho va pensar de seguida. Llavors es va cridar i, bueno, tinc entès que els va fer fora de casa. Però, esclar, a l'hora de dinar van tornar. Tenien gana i van tornar. La gent de Sitges va congeniar amb la personalitat de l'artista i les seves excentricitats i va participar en les quatre festes modernistes que Rossinyol va fer al Cau Ferrat. Rossinyol munta unes trobades periòdiques a Sitges que al principi no tenen nom, però que després se'ls diu festes modernistes i fins i tot es numeren. Representen, doncs, fer-hi exposicions, fer-hi concerts, fer-hi lectures poètiques, fer-hi representacions teatrals, fins i tot s'hi fa una òpera, La Fada, d'Enric Morera. Es munta davant del Mirador del Cau Ferrat una plataforma sobre el mar, i hi ha una anglesa que fa uns balls amb uns focus que l'il·luminen i fer unes balls. Es fan sobres xinesques, que també és una cosa que és moderna. Tot el que en aquests moments sembla que és novetat es produeix entre les festes modernistes. De totes les festes modernistes, la més sonada va ser segurament la que va coincidir amb la inauguració del Cau Ferrat i l'arribada de dos quadres del Greco que Rossinyol havia comprat a París. Quan els Grecos es van instal·lar a Sitges, van arribar des de Barcelona a Sitges amb tren i es va organitzar una professó per entrar als quadres en el Cau Ferrat. Vull dir, els amics de l'avi el van acompanyar muntats a cavall. Va haver-hi banda de música i va ser tota una orquestada fantàstica per entrar-los en aquí al Cau Ferrat. Però la capitalitat del modernisme passa de Sitges a Barcelona quan s'inaugura un local emblemàtic, els Quatre Gats. A diari està obert des de 1897 fins a 1903 un local en la Barcelona Vella on s'hi doncs, menja, s'hi fan titelles, s'hi fan actes, s'hi fan exposicions, s'hi fan lectures i, sobretot, s'hi troben d'una manera espontània diversos grups de gent que doncs, adoren aquella modernitat. I això fa que els Quatre Gats es converteixin en el punt de trobada de tots els que ja eren modernistes en els anys 90 i tots els que més joves doncs, tenen la inquietud de la modernitat. De totes maneres, és l'època aquesta, el Santiago Rossinyol té pujades i baixades i és una època en què
per qüestions de salut i per qüestions de viatges i per qüestions de una sèrie de coses, no és d'aquests artistes modernistes el que està més present en aquesta casa. A París, Rossinyol pinta la morfina. L'elecció del tema no és casual. L'avi és noctàmbul sempre i, a més, una persona que arriba a tenir problemes d'addicció a la morfina, problemes d'addicció a l'alcohol, i seguint les tendències de l'època, no ens oblidem que les senyores de la bona societat parisina tenen xeringues de plata amb incrustacions de pedres precioses, vull dir, es punxen amb morfina perquè s'ha posat de moda. Es fa molt difícil de dir els motius, però sembla ser que hi havia una... que a l'inici almenys va ser una cosa de salut, però que després s'hi va... es va convertir en addicte amb això. La morfina en aquells anys té un paper dintre de l'obra Rossinyol, però jo diria que la morfina en aquell Rossinyol li va fer potser més mal que bé com a factor creatiu, perquè va provocar que estigués apartat de la circulació bastant temps. El 1899, Rossinyol, ja molt malalt, ingressa en un sanatori a prop de París per superar la seva addicció a la morfina. L'artista ha de triar entre l'art o la vida. Optar per la vida, que implica aquesta cura de desintoxicació, doncs fa que Santiago Rossinyol recuperi, entre cometes, la salut, però també fa que, des d'un punt de vista estrictament artístic, doncs perdem aquest vessant de creador per damunt de tot. Aquest moment coincideix amb que torna a viure amb la seva dona, és a dir, es torna un home més convencional, sí, ja. Com si tornés a agafar la convencionalitat per la qual havia nascut. Jo el vaig conèixer quan ell era gran ja, i el vaig conèixer amb barba blanca, i amb el seu xambergo, a vegades venia amb unes capes enormes. Ell era altíssim, un home altíssim, molt ben plantat, havia de ser molt maco de jove, molt maco havia de ser. Anava carregat de llànties, ja la història divertidíssima, que l'àvia, la seva dona, al final li va dir, bueno, Santiago, et compro un traje de color blanc, de fil. I llavors es van posar a dinar a taula i llavors la Lluïsa, la seva dona, li va dir, Santiago, és el tanto que et tacaràs. Santiago, el tanto que et tacaràs. I al final Santiago es va aixecar, va agafar el porró, es va repassar tot el traje amb el porró i li va dir, així ja no m'ho diràs més. Vull dir... A mi el que cridava l'atenció és que en Rossinyol tenia una mena de parlar una mica lent. I l'àvia sempre deia, vull dir, que el papà, parlava molt poc, vull dir, i escoltava molt. Vull dir, aquesta visió que tenim una mica celebrada de les avis, segons l'avi, era una persona més bé que estava assegut, fumava la seva pipa, escoltava molt, intervenia poc. Unes pipes tremendes, velles, trotinades, atrotinadíssimes, que li anaven d'un cantó a l'altre. Sí, que s'havien d'obrir totes les portes de casa quan ell se n'anava, perquè aquella olor de pipa era tremenda, perquè es feia unes barregetes. I el de Garrep era molt curiós, perquè sembla ser que era Garrep amb la família i molt generós amb els amics, vull dir. L'àvia, això, jo potser és l'única cosa que he vist que sempre li ha retret una mica. A l'avi no li venia d'aquí a jugar als amics, pagar-los un viatge a París, pagar-los el que fos als amics, però a la família això ja li costava més. Perquè resulta que la seva dona, que a partir de quan l'avi va retornar, el va seguir sempre a pintar a tot arreu, era molt divertit perquè l'àvia es pagava l'hotel i es pagava el seu. O sigui, cadascú es pagava la seva part. Si anaven a dinar, el dinar a mitges. Si anaven a l'hotel, a mitges. Vull dir. I això tenia molta gràcia. Això demostra que, evidentment, devia ser una mica de la Virgen del Puño. Quan comença el segle XX, Rossinyol té 40 anys. I fins a la seva mort, el 1931, només pintarà jardins. 30 anys pintant jardins. Els d'Aranjuez, Granada i Mallorca seran els seus predilectes. I dins d'aquesta temàtica doncs, trobarem obres molt bones d'aquest moment i obres, moltes vegades, fins i tot fluixes. Però les obres molt bones doncs, són grans peces de col·leccionisme, però ja no són el testimoni d'aquelles inquietuds que representaven la gran majoria de les obres que va pintar doncs, en els anys 90. I llavors ell s'ensimisma amb aquests jardins, vull dir,
i desapareix una mica, diguéssim, dintre d'aquest món. Vull dir, segueix escrivint encara l'Esquella de la Torratxa. Vull dir, el que no deixa tant és la literatura. Rossinyol deia que havia escrit més de 100 llibres al llarg de la seva vida. Una producció àmplia i variada entre novel·les simbolistes, prosa poètica i obres de teatre, moltes de les quals eren comèdies. Sempre podem trobar un referent autobiogràfic en la literatura de Rossinyol. El que és important és que aquest referent es queda en el terreny del pretext i que Santiago Rossinyol, a través de la literatura, a través de la construcció literària, doncs és capaç de convertir-lo en un element doncs, que permet de fer una reflexió universal. Els que cerquen la veritat mereixen el càstig de trobar-la. Màximes i mals pensaments és un llibret que Rossinyol publica a finals de la dècada dels 20 i que recull tota una sèrie de frases breus, de sentències sobre el món, sobre la vida. Si els jutges, després d'un judici, fossin jutjats, alguns anirien a la presó. El que fa feliç una dona és un bon home. El que em fa feliç a moltes és un perdut. És un Rossinyol càustic, és un Rossinyol molt fi, molt irònic. Quan un home cau i els altres no riuen, mala senyal per al que ha caigut. És la visió d'un home que ha viscut molt i que, a més, ha reflexionat molt sobre la seva vida i sobre la seva estada en el món. Aquell al qui fan un homenatge ja pot preparar-se el ninxo. Als anys 20, Rossinyol comença a rebre homenatges. Curiosament, quan el noucentisme, el nou moviment cultural, ha desplaçat els modernistes, Rossinyol viu els anys de més popularitat, sobretot per l'èxit que té el seu teatre. L'artista es converteix en una llegenda viva. Santiago Rossinyol no mostrarà mai interès a desmitificar el seu personatge, perquè ell, de fet, es construeix com a llegenda. Avui fa precisament 71 anys que va morir Santiago Rossinyol. Va morir a Aranjuez i aleshores el portaven amb tren fins a Barcelona. A l'arribar a Sitges sabíem que el tren esperaria. Hi va haver un grup de senyores que espontàniament van portar un ram de flors. Quan es va obrir el vagó, van tirar tot el ram de flors sobre el fèretre, que va quedar cobert completament. I aquesta va ser doncs, el punt perquè es creés l'associació del ram de tot l'any a Rossinyol. I nosaltres ho continuem. Portem durant tot l'any, tres vegades a la setmana, un ram de flors al Museu del Cau Ferrat. La significació que té és més que res, doncs, com et diré jo ara, un signe d'agraïment, de gratitud vers a Santiago Rossinyol. El que queda a l'avi és que la gent segueix admirant el personatge. És un personatge que va produir una química en la seva època, que és una química que jo crec que encara per molta gent segueix funcionant. O sigui, la gent explica coses del Rossinyol com si fossin quasi de la seva família. Això fa gràcia. L'avi sempre deia que en aquesta vida hi ha dues coses, una que s'ha de tenir i l'altra que no s'ha de tenir. La que no s'ha de tenir són pretensions i el que s'ha de tenir sempre és curiositat. Jo crec que això va fer que arribés a tocar una mica a l'ànima de la gent, no?